Bon dia. És un plaer estar avui amb vosaltres i parlar-vos de comunicació i de com la comunicació és un factor clau en la tornada a la nova normalitat. També el sector agroalimentari, que ha estat un dels sectors essencials durant aquesta pandèmia i que, per tant, doncs, ha contribuït moltíssim a com tots nosaltres l'hem pogut passar millor. La veritat és que hem estat tots testimoni d'una emergència sanitària que no ha tingut precedents en el darrer segle i que ens ha despertat moltes pors i incerteses i que, tot i que el sector agroalimentari hagi estat un sector essencial, també ha patit les conseqüències doncs, que aquest canvi ens ha suposat. Tothom parlava del gran canvi de la transformació digital, però al final el canvi més important que hem patit en els últims anys l'ha portat un virus no informàtic. Val? Per tant, la piràmide de Maslow parla molt de les necessitats de l'ésser humà. I el Covid ens ha afectat molt clarament aquesta piràmide de Maslow i la comunicació ha de saber donar resposta doncs, a aquestes necessitats humanes vitals i acompanyar doncs, a les persones a tornar a aquesta nova normalitat. La piràmide de Maslow comença, la base de la piràmide, en satisfer les necessitats fisiològiques i, per tant, des de la comunicació hem d'acompanyar, les empreses han d'acompanyar tant els seus treballadors com els seus clients, etc., doncs, a donar certeses mínimes, tot i que ningú té una gran certesa sobre el futur, certeses mínimes de com ens ha afectat aquesta crisi, com va l'empresa, com ens pot anar en el futur, què pot aportar cadascun dels nostres treballadors i, per tant, necessitem que la gent entengui que l'empresa pot, d'alguna manera, cobrir aquestes necessitats fisiològiques, és a dir, cobrir el seu sostén, el seu sou, la seva alimentació, etc. Aquesta és la primera comunicació que hem de garantir, que la gent confiï en la sostenibilitat, en la pervivència de la seva empresa. La segona, el segon esgraó d'aquesta piràmide de Maslow és les necessitats de seguretat. Un cop tenim les necessitats bàsiques de sostén cobertes, el que ens preocupa més és la seguretat. I, per tant, és el meu entorn de treball un entorn segur a nivell de salut? Quines mesures ha pres la meva empresa a nivell de neteja, d'adequació de zones comuns, de distància de seguretat, d'uniformes, de transport a la feina, de tests serològics disponibles o no disponibles, d'ús de sensors? Quines mesures sanitàries ha pres la meva empresa perquè jo consideri que el lloc on vaig a treballar, igual que ho és casa meva, és un entorn segur a nivell de salut. I, per tant, importantíssim que la gent senti que la feina és un entorn de treball segur. El tercer graó de la piràmide de Maslow és la necessitat de pertinença o afiliació. I, per tant, aquesta necessitat de sentir-se part d'alguna cosa. L'ésser humà és gregari, necessitem sempre ser part d'alguna cosa. Igual que ens sentim part de la nostra família, també ens hem de sentir part de la nostra empresa. I què vol dir això? Com ho hem de gestionar a nivell de comunicació? Doncs hem de gestionar també el que són els efectes. No només la seguretat, no només les necessitats bàsiques, sinó també els efectes. Com fem, com escoltem, com fem que les persones participin, com els fem benvinguts a la feina, com els diem que els estem esperant, com si han seguit treballant, agraïm que hagin seguit treballant en serveis essencials durant tot aquest temps. I avui dia els mànagers més que mai han de saber sostenir converses que són més complexes. Al final, les persones hagin passat aquesta pandèmia com l'hagin passat, amb afectacions diferents, fins i tot a nivell doncs, de familiars, de salut, etc. La societat està davant d'un estrès posttraumàtic, amb major o menor grau. I per tant, els mànagers, els líders de les organitzacions, han de saber sostenir converses o converses. Una frase, una pregunta com estàs, que abans era trivial, ara ja no ho és, ara adquireix una densitat, una complexitat tremenda. I no tothom està disposat o preparat per respondre-la de la mateixa manera. Per tant, treballar l'empatia, treballar la conversa, treballar la participació, una comunicació personalitzada del que necessita cada treballador és importantíssim. I com gestionem la vinculació dels treballadors a la nostra organització, com gestionem les reunions, els espais comuns, vigilant la seguretat de salut, és clau. El quart graó de la piràmide, i estem pràcticament arribant a dalt de tot, és la necessitat d'un reconeixement. És a dir, durant tot aquest procés hi ha hagut grans sacrificis, grans aprenentatges que han fet tots els treballadors. Tots els treballadors se senten que han aportat moltíssim a la seva empresa i, per tant, reclamen aquest reconeixement.
I també hi haurà molts treballadors, alguns han seguit treballant de manera presencial, però altres han teletreballat, que pensaran que aquesta autonomia, que aquesta independència personal, que aquesta facilitat de conciliació, doncs pot esdevenir un dret. És a dir, si fins ara he pogut teletreballar, per què a partir d'ara no? O com se m'acompanyarà durant el temps que els meus fills, si és el cas que tenen fills, doncs no vagin a escola fins al setembre. I per tant hi haurà grans reptes als lideratges. Els treballadors exigiran reconeixement, exigiran autonomia, exigiran confiança. I hem d'aprendre a gestionar les empreses no des del control, com antigament, sinó des de la confiança. Des de la confiança, la cocreació, la participació. Es diu que triguem entre 21 i 66 dies en formar un nou hàbit. Portem 2 mesos confinats. Per tant, hem adquirit nous hàbits que hem de ser capaços de portar cap al món de l'empresa. Com, d'alguna manera, incorporem aquests nous aprenentatges, els integrem a la nostra cultura corporativa. I tot això ve des de la humilitat, ve des de l'escolta, des d'un diàleg participatiu, que porti un reconeixement genuí. No perquè fa falta, no perquè me'l demanen, sinó perquè crec sincerament que s'ha de reconèixer totes les contribucions, val? I en aquest cas comunicació, l'àmbit de comunicació i l'àmbit de recursos humans és clau en l'acompanyament. I finalment la punta, la cúspide de la piràmide, és la necessitat d'autorealització. I aquí juga un paper essencial la visió de l'empresa, val? Com pot transmetre coherència amb el propòsit corporatiu, quina és la nostra història Covid, hem estat significatius, hem contribuït en positiu a portar solucions amb el Covid o no. El sector agroalimentari té un gran avantatge i és que ha estat un gran contribuïdor a portar solucions. Com ho expliquem? Com ho lluïm? Com ho destaquem? Val? I com destaquem també la flexibilitat, la creativitat que ha tingut l'empresa d'adaptar-se a una nova manera de fer, a una nova manera de contactar amb el client, a una nova manera logística fins i tot. Ens han canviat molts paradigmes, molta cadena de valor i com de ràpid l'empresa s'hi ha adaptat, com de flexible ha estat, com de creativa i com de sentit li donem a la nostra feina i el bé que fem comú, serà essencial perquè la gent se senti realitzada en aquesta feina. I per acabar-ho de complicar, ara que hem repassat tota la piràmide de Maslow, al final hem de personalitzar. Cada persona necessita un feedback diferent, tant clients com treballadors, com proveïdors, val? I per tant ens hem d'adaptar a les seves necessitats. Val? I al final sempre diem que la comunicació és la millor cura, val? A part de les medicines, la comunicació és la millor cura per a una organització, que el fet de parlar, el fet de conversar, el fet de compartir ens permet fer aflorar necessitats i també generar creativitat, conversa, val? I empatia, i que no es tracta d'una comunicació estètica, de fer festetes quan acabi tot i grans dissenys, etc., sinó aquella comunicació que aconsegueix l'efecte sense que es noti la cura. Al final, la comunicació autèntica és centrada en la persona, en l'escolta, en l'empatia i, com deia el Petit Príncep, l'essencial és invisible als ulls i la gran comunicació és invisible als ulls, però toca molt les emocions de les persones i ens vincula plenament.